La cerimònia de la Guia Michelin Espanya i Portugal 2021 ha donat a conèixer els noms dels restaurants que reben una estrella Michelin per la seva bona feina. Aquest ha estat el cas del Quatre Molins de Cornudella de Montsant, que sense esperar-s'ho ha rebut la seva primera estrella, un somni fet realitat pel seu xef, en Rafael Múria. És impressionant el moment aquell que me l'he mirat a donar-hi és pèl de gallina. Quatre Molins, Cornudella de Montsant. Te fica el mapa, te fica el mapa. I mos fica el mapa totalment, i això és superimportant. Que la gent sàpiga el que fem i que ho diuen que ho fem bé. En només 2 anys i mig, aquest restaurant de Cornudella ha vist com ha crescut el seu negoci i la bona resposta rebuda per part de la clientela. Múria, de fet, és hereu dels valors de la seva família, els responsables de la coneguda marca Mel Múria del Perelló. Però quin és el secret per obtenir una reconeguda estrella Michelin? Però bé, tindré un bon servei, tindré molta proximitat amb els clients, en el nostre cas, i fer una bona cuina, menjar bé. Al principi m'ho era molt complicat. Ficar un restaurant, obrir de cop, que només en 2 minuts, que no oferim carta, la gent costava, bueno, però va poquet a poquet, ha donat el seu fruit i la gent ja, la boca a boca, ja, hòstia, pues allà es diu que menja molt bé, hòstia, pues me'n vaig al Priorat, pues aniré a menjar allà, perfecte. Pues van fent boca a boca, i la gent va venir més. A banda dels Quatre Molins, altres restaurants del territori també han estat reconeguts en aquesta cerimònia. És el cas de l'antic Molí d'Ulldecona, que ha rebut una estrella verda, un guardó que es dona als restaurants i xefs compromesos amb el medi ambient. El Ferran Serro de Reus també ha estat reconegut amb la menció del plat Michelin.